Bon dia, Catalunya, peu a terra. Avui és dijous i són les 5 del matí i em trobo molt malament. Feia molt temps que no em llevava tant d'hora, però avui farem un dia a la vida d'un presentador de ràdio, el Jordi Basté. Som-hi. Bon dia, Jordi. Soc el Guillem. Com estàs? Bé, hola. Vale, nosaltres ja hem agafat acreditacions. Hola. Ernest, Hombre, Guillem. bon dia. No t'he conegut, tio. Vinc a fer aquí un dia amb el Jordi Basté. Ah, sí? Estem aquí gravant. Aquestes hores com de dir. Jo tinc una sort com molt... A més, Déu-n'hi-do, no? Quin dia també per venir, no? Amb tot això del Madrid, El Madrid i les eleccions. T'havies llevat mai tant d'hora, tu, no? Alguna vegada. De fet, Sí, per agafar un avió, suposo. Sí, una època per fer uns vídeos de YouTube, que també unes coses que les vostres generacions suposo que ja no feu. Bueno, perdona. Bueno, vale. En Jordi i jo som d'una generació molt diferent, eh? No taco, Ens no acaba taco. de fotre el mateix sac. Està Bueno, molt bé. és bon senyal per mi. Sí. Veus? I vaig estar un temps llevant-me a les 5 del matí, Hòstia. uns dies, bastants uns dies. Sí, però saps què m'ha passat? Una cosa Però que... portes 17 anys, m'ho dius? Vale. Una cosa que vaig notar que em passava, que és que m'emocionava més. Planta 15. Pis Al matí, a les 5 del matí, al llevar-me... No sé si és el Jo és que no m'assabento. Si no entero, hi ha dies, per exemple, avui que estem com zombi, a les horàries i tal. Sí, O sigui que a tu no et passa això, eh? No. Bueno, Jordi, jo et aniré seguint. Valen, sí. Tu posa els teus límits i... Bon dia, què tal? Vaig amb monos a medios avui darrerament. Bon dia. Hola, bon dia. Ai, Déu meu. Què escrius a les primeres... Ara però a les 8. Al davantal? Sí. Ah, molt bé. Sabies que les biblioteques públiques de Barcelona tenen els teus llibres, eh? Ah, doncs mira, m'agrada. Cada dia des de fa 17 anys, el Jordi Basté es desperta puntualment a les 4:24 de la matinada. Ni un minut abans, ni un minut després. 4:24. Avui m'ha convocat a la porta de la ràdio a 5:15 i ha arribat a 8:35. Fins ara ha estat al seu despatx escrivint al davantal, l'espai d'opinió que llegirà en directe a les 8 del matí. Quan ho faci, a l'altra banda, més de 400.000 persones estaran escoltant-lo. Al llarg de tot el matí, més de 750.000 oients encendran la ràdio i seguiran el món a RAC1. A 5:45 s'aixeca del despatx i es reuneix amb l'equip de nit, que ha estat treballant tota la nit preparant les notícies que obriran el món a RAC1 a les 6 del matí. L'equip llença les propostes i el Jordi les ordena. Hi ha una barreja estranya entre la calma de la matinada i la tensió de l'actualitat. Valen. Del tema campanya, és a dir, ho teníem agafat amb Trapero, però t'explico. Ahir l'entrevista de l'Illa a la Nyerga, al matí va explicar que Junts li havia proposat al PSC una moció de censura Aragonès, més enllà de Trapero, que potser és una mica el mateix que sempre et proposava potser agafar-ho per aquí. Bueno. No és fàcil trobar un espai aquí per preguntar. Dutxes amb aigua calenta? Em dutxo amb aigua calenta, tret de quan no dormo gaire, que llavors em dutxo amb aigua freda. Em fot un Clar. xorro d'aigua freda. Exacte, sí. Sempre expliques que tens molta superstició Sí. amb aquest tema. Mira, tu creus normal que això sigui sigui el guió del programa de la Ràdio Catalunya? I l'has de fer sempre així? Sempre, i a més amb la portada de La Vanguardia del dia, Vale. i llavors això queda... Que ja te l'imprimeixen ja per... Sí, me l'imprimeixen per És la d'avui, eh? Sí, Vale. i aquí tens tot... Això, Ja tens tots els... Sí, Hòstia, veus? que fort. I aquí també tens, així també tens el dia, 17 de maig de no sé quin any és això, del 2021. Com un dietari. Sí, a més aquí tenim arribada de vacunes, fa un nou salt, 17 milions de dosis al juny. Això és el que passava aquell dia. Vale. I llavors tu t'apuntes aquí a l'ordre de notícies. Clar. I per superstició, si no ho fas Sí, així, i- et trobaries malament, pràcticament, És que oi? no ho sabria fer d'una altra manera. Clar, i llavors això d'aquí són el que me'n diran ara allà, que ja ho veureu, que ens diran allà els temes de vale. el que estava envoltat.
i llavors decideixo, més encara tornem a repetir l'ordre. Vale, I quines entrevistes fem i tot, però ja ho veureu. I en acabat, quan acabes, ho guardes a un d'aquests? A un d'aquests m'ho fan i ja està, sí. Un cop li vas dir, he vist una entrevista teva, li vas dir al Guardiola que havia d'aprendre a dir que no. Sí. I després ell et va tornar el consell dient-te que havia d'aprendre a dir que no. Sí. Cada vegada aprec més a dir que no. La meva pregunta és, per què no m'has dit que no a mi, per exemple? Doncs no ho sé. És a dir... No ho sé, a vegades veig molt amb sort, voler dir, doncs vale, doncs fem-ho, ja està, és una mica, bueno, doncs si ho esteu fent, doncs ho feu, ja està, no passa res. Clar. I per tant... No facis pensar que encara em faràs fora. Que em pugui tirar enrere. El David Trueba deia, bueno, el Rafael Azcona, que és un dels millors guionistes de la història del cinema espanyol, li va dir al David Trueba una de les millors frases de la història, que és el verdadero secreto de la felicidad es aprender a decir que no. I realment ho penso, jo soc dels que penso que la felicitat és dir que no. Et criden quan són les 6? Sí, no em dono compte, sí. Hòstia, veus? Veus? Aquí directe cap a l'estudi. Sí, directe cap allà, ja. Realment és bastant tranquil tot, eh? Sí, és bastant tranquil, però no, o sigui... Com a cosa bona. Fa una hora i mitja que m'he llevat i ja vaig com una pila. Hola! Són les 6 del matí, bon dia, Catalunya! De cop i volta estàs en l'anada, estàs al directe, ja. Clar. Sé que aquí al teu costat. Aquí espera que vindrà l'Adrià, perquè no som com toc, tothom ha de ser a la seva cadira. Aquí no em puc seure. A partir davant. Vale. Allà, mira allà. Vinga, va, peu a terra, que és dijous 9 de maig del 2024. Comencem el dia amb el cel serè a tot el país. L'ambient és suau arran de mar i fresc a les comarques interiors. Durant el matí es mantindrà el sol com a gran protagonista i a la tarda creixeran nuvolades en zones de muntanya. Al migdia serà més càlid que no pas ahir, sobretot al Pirineu. Pere Aragonès acusa Junts per Catalunya d'haver intentat maquinar amb el Partit Socialista... 9 i quart? 9 i quart Samper, 9:45 Batet, sí. I 10:15 de 30? Sí. Escolta, una cosa, mira l'article de la Yeto Hansmi avui al Conte de l'Ara, que és heavy. Us puc fer 4 preguntes molt ràpid? Només us pregunto com organitzeu una mica aquesta reunió. Ell es llegeix els diaris de paper catalans, ell es llegeix els diaris de paper de Madrid, ell es llegeix els digitals, ella es llegeix els diaris internacionals. I vosaltres dos? Coordinem una mica. Estan aquí. Coordinem una mica. Llavors vosaltres els hi proposeu els temes que considereu més importants i ell escull. Efectivament. Correcte. Vale. I llavors també li plantegem els temes del programa que podríem fer a la tertúlia. Podríem entrevistar aquest i aquest altre tema que estaria bé, etc. Ens deixem una mica la tertúlia. Vale. I vosaltres noteu una mica aquesta intenció d'apropar la ràdio a la gent? Home, sí, segurament compra temes que altres ràdios no farien, vull dir, ja ho veus, coses així més tant d'entreteniment, coses més freak que potser altres ràdios. Que segurament a la gent li interessa més i... Sí, i que potser a vegades per una mena de cert rigor periodístic malentès la gent no fa. I l'última pregunta, veig que sou tots molt joves, realment. Sí, bueno, també... En sort no tant, En sort sembla que això... Sí. Ja té els seus anys. Entenc que tots heu estudiat periodisme o similars. Sí, no? Vull dir, més Jo o crec que menys. tots tenim periodisme, sí, no? Sí. I, és a dir, és una redacció molt jove, sorprenentment. Sí, a veure, també hi ha gent que, vull dir, algú de baixa que d'això... Però sí, bastant jove. Bé, aquesta ràdio en general tot és bastant jove. Vale, molt bé, doncs moltes gràcies. Un tallat per emportar. Merci. Vols alguna tu? Bueno, com podeu veure, hem fet una petita aturada perquè ja són les 7, gairebé 8, i no havia esmorzat i jo em trobava fatal. Ahir no vaig sopar dels nervis que tenia per venir aquí i fer el basté. Llavors, esmorzem una mica, que sempre va bé, i ara tornem a pujar, que a les 8 fa el davantal. Moltes gràcies. Vinga, l'Hilari i a la guerra. Quin és el moment que més t'agrada? El 6 al matí. Sí, oi? Ho passo molt bé. El club de les 6. Sí, del secte, és una... Sí, ara no està bé ara. Ara l'informatiu m'agrada, però no és... És que depèn del dia. Clar, però el davantal també és el moment més personal. O sigui, Bueno, al final és l'únic moment que em marca una mica l'opinió... Que dones opinió. Sí. A vegades intento... En dono, però menys. A les 8 sempre dic alguna cosa. Deus haver fet davantals bastant polèmics. Jo recordo, per exemple, no sé si la No, just després, abans de fer la... De la DUI, que vaig dir que no la fessin. Exacte. Sí, que vaig dir que no la fessin, sí, allò va portar merders. Bueno, va, anem a la nostra. Són les 8 del matí. Bon dia, Catalunya.
Com t'imagines la ràdio d'aquí 15 anys, d'aquí 20 anys? Tecnològicament pot ser una mica diferent, però tampoc et pensis que en el cervell de la gent no gaire, perquè és que si a mi em pregunten tot el meu entorn d'amics de l'adolescència si escoltaven la ràdio, et diria no. Escoltàvem ràdios musicals, com ara la gent jove escolta el Flashback o el Rec 105 o los 40, i en canvi abans escoltava Ràdio Barcelona RJ2, que era musical també i tal, i la gent jove escoltava música, però a mesura que vas fent gran, la gent busca la informació. Clar, llavors la informació la continuarà buscant. Tecnològicament, com es buscarà aquesta informació? Això és el que ignoro, però que la ràdio continua sent un element cabdal per la informació de la gent, segur. I llavors potser els codis canviaran, o els tempos, o... Els codis tecnològics i segurament la manera de fer-ho, no? Perquè és evidentment que per exemple, l'informatiu de les 8 és molt diferent que com es feia al Bassas fa 15 anys, entre altres coses perquè ha vingut un món nou, que és el món digital, el món d'internet, que et fa que la velocitat de la informació sigui més ràpida, amb la qual cosa tot allò que era notícia a les 8 del vespre, quan veies el telenotícies, a les 8 del matí ha caducat. Clar, i que si aquí heu fet tan bona feina és perquè tu has adaptat una manera de fer el programa. Fer un F5 permanent, sorprendre la gent. Jo sempre dic que jo vull que la gent quan es dutxa al matí hagi d'apagar l'aigua perquè no sent la ràdio. La ràdio és molt important a aquella hora del matí i per tant que digui, hòstia, això ha passat de nit? Això està passant ara? Sí, perquè és que si traiem les mateixes notícies que a les 8 del vespre ha tret l'Anna Ballonesta a RAC1 o que treu el Cruanyes al TN, no té cap sentit. Uah, mira quina meravella, això em posa la pell de gallina a mi. Però vaya solaco, A veure si puc entrar. Hola, Ernest. Hola, bon dia. Et puc venir a molestar un moment? Sí, un minutet, però. Vale, un minutet. Com estàs? Fent ràdio aquí en directe, RAC 105, escoltant Kylie Minogue, ja. Des de bon matí també. Música, entreteniment, bon rotllo, matina codina, ja ho saps. Et costa llevar del matí? Diu el Basté que el pitjor és llevar-se a aquestes hores. No, per mi llevar-me no és un problema perquè al cap de 20 dies o 21 dies diuen que ja ets capaç d'adaptar-te a un hàbit. Jo, a mi, quan em sona el despertador, hi ha dies de tot, però normalment em desperto bé, fàcil, perquè m'il·lusiona i aquesta feina... I ja fa anys que t'hi has adaptat, llavors. Sí. Perquè si Jo són crec que 21 no dies... sabria fer ràdio a una altra franja, ja, vull dir que... Vinga. Realment un ambient completament diferent. Allà estan pràcticament a una discoteca i aquí a l'altra banda estan parlant sobre la campanya electoral i totes aquestes coses. No suporto, això no us hi diguis amb ells, Vale? trobar-me els tertulians abans. Llavors prefereixes evitar-los, no? Jo fins ara intentava evitar-los de manera bastant clara. Capitalista. David, una pregunta. Pot ser que siguis de Sants o d'Hostafrancs? Treballo a Hostafrancs. Ah, vale, és que jo soc d'Hostafrancs i t'he trobat, ens hem creuat més d'una vegada per allà. Passo sempre pel mercat. Doncs mira, som pràcticament veïns. Veïns, molt bé. Llavors, ja m'han dit que avui venies aquí de tertulià. Jo estic fent un dia amb el Jordi Basté. Molt bé. Llavors, com ho portes? Bueno, és dur. Pensa que m'he llevat a les 4:24. Molt bé. Per seguir... A casa, No, però per seguir el seu protocol, ell és tan supersticiós amb les hores i tal. I amb el Jordi una ressaca de Bayern-Madrid. Exacte. Vull dir que no és un dia qualsevol. I ara la tertúlia que serà calenta, no? Perquè si hi ha les eleccions el diumenge... Carregadeta. És un moment important perquè, o sigui, de la vostra tertúlia molta gent es forma la seva opinió i al final segurament també decidiu vots, per dir-ho d'alguna manera. No? Clar, és molta... Vull dir, ja ho sabeu que tenim molta responsabilitat, realment. Bueno, sí, ara ens posarem a Escola de Frankfurt, però sí, en la teoria de la comunicació de masses, efectivament, els grans programes influeixen en l'opinió publicada i en l'opinió generada. En fi, aquesta és la notícia d'hores d'ara, quan són les 9:41 minuts, d'aquí uns moments ens hi posem a la tertúlia per valorar aquesta notícia per començar i després per valorar també les eleccions de diumenge. Els republicans on hem estat sempre, al costat de la gent, jo crec que això sí al costat de Catalunya. No et ve de gust tornar a fumar amb tanta... Un porro! Amb un porro. Bueno, la farigola. Oh, que cansat estic, per favor. Quan feia que vas deixar de fumar tabac? Bueno, ho he deixat diverses vegades. L'última potser farà un any. Havia fet 7 anys sense fumar, o 8. És el màxim? I vaig parar, i després vaig tornar a començar a l'estiu de fa 2 anys. Bastant abans de la pandèmia, molt abans. O sigui, era el moment més àlgid, jo m'havia arribat a fumar. A fumar vol dir a gastar 2 paquets. Déu-n'hi-do, Sí, Déu-n'hi-do. molt. I la retornada, la recaiguda, La retornada va ser més d'alegria, o sigui, una cosa de celebració, o més una cosa d'angoixa? Que quan faci 70 anys tornaré a fumar. Clar, és que... Perquè m'agradava molt a mi. Me'n recordo com vaig començar a fumar, que és que amb un amic, saps d'aquests que lia, i com que no se lia tabac, vam anar allò que típic que surts estàvem a la bodega Sepúlveda, surts un moment allà a la terrassa, se'n fa un i dic, va, fes-me'n un. I vaig fumar-ne un i no va passar res. Però veus, és més de celebració. I res, i bam, i al cap d'una setmana va, fes-me'n un altre. I vaig acabar i dic, fem un segon. I llavors ja
vaig anar a comprar. I llavors em va passar una cosa a l'estiu, que és que m'amagava el paquet de tabac a sota les tovalloles de platja perquè no me'l veiessin, perquè les meves filles no diguessin quina merda de pare que tenim, quina decepció. I quan vaig veure aquesta cosa tan depriment d'amagar, vaig dir, s'ha acabat. S'ha acabat. I jo crec que fa un any i pico que no fumo. I els pronòstics quins són? De tornar a fumar? No. Que quan faci 70 anys tornaré a fumar, sisplau. Per celebrar-ho. No, per celebrar-ho, no, jo tornaré a fumar, perquè jo soc fumador, ara estic al paro, i per tant... Mai es deixa de ser fumador. Mai. Què, com ha anat la tertúlia? Bueno, avui ha sigut... Ha sigut calenteta? Avui hi ha hagut... Confrontació. Avui hi ha hagut Fahrenheit 5. És que veurem diumenge les eleccions com van. Ja ho veurem. Que vagi molt bé. Adéu. Jo faig l'ull de poll, que és el resum de la tertúlia i me'n foto els tertulians. Avui s'han portat tan malament que l'he fet dreta per anar-los allà... Un per un has anat a atacar? Un per un. Molt ben fet. Per un. És l'última tertúlia abans de les eleccions, pot ser? O no? Demà. Clar. I és de les més importants, llavors. Demà, no. No? És de les més festives. No, perquè demà parlarem de les cançons de la campanya. Ah, vale. La campanya electoral. Llavors demà és més... Avui potser la més tensa políticament. I una pregunta. Creus que els periodistes d'opinió, els periodistes que escriuen al diari, o fins i tot els que esteu a la ràdio i feu opinió, haurien de mullar-se més o de fer un exercici de transparència i dir més a qui voten o coses així? No, perquè el periodista no ha de fotre res, la gent del que jo voto. Vale. Jo crec que no. És que sí, i si voto. Vull dir que, clar, és que aquestes són altres. Vale. No, jo crec que nosaltres no som actors d'això, som corretge de transmissió. Jardí! Hola. ¿Ya estás? ¿Ya estás, Ramos? ¿Ya estás, Ramos? Ja està, ja penjat. Bueno, doncs mira, demà més Eurovisió, més Jordi Ramos, que és el director de RAC1 aquests dies. Vinga, fins demà a les 6. Bon dia, bona nit. Meravella. He vist que, em sona que va sortir una vegada una pel·li de Woody Allen, Vicky Cristina. Em pots explicar una mica com va funcionar, com va anar això? Perquè tinc molt bona relació amb el Jaume Roures. I el dia abans de començar el rodatge em va dir si vols sortir d'extra allà enmig del grup, doncs vine demà aquí i tal. I vaig dir, vaig a fer de bulto. I no em vaig fer de bulto, sinó que em van agafar per sortir d'extra, però faig un cameo, perquè se'm veu el tiro de càmera, se'm veu perfecte, prenem una copa mentre l'Scarlett Johansson parla amb el Bardem el tenia aquí. I Woody Allen et va dir alguna cosa, no? No, em va dir que bé, però la gràcia és que tenia aquí corregint el Woody Allen al Bardem perquè li va dir que fumés amunt i no fumés avall, like James Dean, com James Dean, i ho tinc aquí. I quina és la persona que més t'ha impressionat d'entrevistar? M'agradava molt entrevistar i de tant en tant parlar amb ell, i parlàvem un cop cada 2 anys així amb el Pere Casaldàliga, amb el bisbe Casaldàliga. Era molt divertit entrevistar Jordi Pujol perquè portava ell l'entrevista, era un showman, a Francisco Ibáñez, el dibuixant del Mortadelo i Filemó, perquè teníem un carinyo molt especial. Sí, són gent que sempre tinc un gran record d'ells, sí. I si haguessis de fer una última entrevista, quina faries? El Michael Jordan, perquè no l'he fet mai, m'agradaria molt entrevistar el Michael Jordan. Sí, clar que l'hem intentat, però és difícil perquè no està mai per aquí. Però bueno, no vull morir-me sense poder-lo entrevistar perquè per mi és un dels grans de la història de la vida. I la cobertura amb més tensió, que més t'ha impressionat viure, quina deu ser? Bueno, suposo que els incendis de l'Empordà. Això una, l'altra va ser la del Barcelona. Barcelona que tornava de Torredembarra en un dia de vacances a l'agost, evidentment, i em van trucar, em va trucar el Gerard Romero. Em va trucar el Gerard Romero i em va dir «Estàs escoltant la ràdio?» Dic «Mira, acabo de posar el cotxe, ara anar a menjar, què ha passat?» Diu, apreta i vine cap a l'estudi. Dic, mira, jo tinc una màxima que és que jo amb pantalons curts no vull anar a l'estudi. Un tema d'allò. D'estètica. No, un tema de no sé, de superstició? No, per Sebastià, no. Era mes d'agost i tal. Total, que me'n vaig anar cap a casa, vaig cap a casa i tal, i el Gerard em va dir, tio, hi ha hagut un atemptat. Total, que vaig fer-me baixar uns pantalons, vaig agafar-los, i això sí, vaig menjar-me, jo crec que vaig fotre
em van fotre 45 multes de radar perquè vaig fotre una patada, si vaig batre el rècord del món des de Torredembarra a Barcelona, el tinc jo. Clar. I una cobertura bèstia d'aquelles que... Sí, perquè a més això sí que ens va afectar a tots molt. Jo estic fent aquí una sèrie de vídeos on faig diferents oficis, he fet el pilot d'avió... Està bé que parles d'ofici, perquè això molta gent ho veu com una feina. Clar. I per mi no és una feina, és un ofici. És com ser forner, com ser manyà, per mi ser periodista és un ofici. Totalment. Si no ho veiem com un ofici i ho veiem com una feina, malament. I sobretot el món de la ràdio. Jo crec que és una cosa molt concreta, amb l'estudi, amb una aura molt, per mi molt especial. Sí. Llavors, m'estic fent tot això als oficis i una de les preguntes que faig, que es pot no respondre, és que quan cobra la persona d'aquell ofici. Es pot dir quan cobres o...? Menys del que mereixeria i més que la majoria. Vale. I és molt cretí això que estic dient, però vull dir que seria... No, dir-te una altra cosa és mentida. No m'agrada dir el que guanyo perquè crec que la gent tampoc n'ha de fotre en res. Total. Em sento ben pagat? Bueno, jo em sento ben pagat, però segurament podria guanyar més diners, però tampoc és una cosa que em preocupa massa. És una cosa que no... O sigui, hi ha gent que, quan els hi dic, mira, és que gent que estem treballant amb el mateix cobro això, em diuen, només cobres això? Dic, sí. I diu, però si tu podries guanyar molt més. Bueno, però segurament tampoc sé negociar. I a més, clar, si ho comparo amb la gent de la redacció, evidentment guanyo molts diners, i llavors això em sembla bastant injust. Intento amb això ser bastant just a final de temporada, que és parlar amb els directors i dir, paga més calés amb aquest, paga més calés amb aquest, paga més calés amb aquest. Sí, home. Sí. Un restaurant de Barcelona? La Bodega Sepúlveda a mi m'agrada molt, és un restaurant El defenses molt? Molt, perquè em sembla que ho té tot, que és molt entranyable, em recorda la família, és... Una nostàlgia, no? Molt nostàlgic, sí, a mi m'agrada molt la Bodega. Ets molt nostàlgic, eh? Molt, soc molt nostàlgic. Bueno, doncs moltes gràcies. Ja està? Sí. Encantat. Pues escolta'm, ens veiem en breu. Ens veiem en breu.